Comencem, doncs. S'inicia la sessió ordinària del ple del 22 de novembre. El primer punt de l'ordre del dia és l'aprovació de les actes de les sessions anteriors, de 27 de setembre i de 25 d'octubre. Doncs heu tingut les actes a disposició. S'aprova, doncs? Doncs jo tinc una esmena a fer, que és referent als terrenys de l'Olbó. Ja li vaig dir al secretari que haurà d'acabar del ple. En lloc de dir l'any 2013, és l'any 2016. L'entrada de comunicació. Només aquesta dada. El punt número 2 és donar compte dels decrets aprovats des de l'última convocatòria, del número 677 fins al 676 del 2016. No sé si teniu alguna pregunta. Jo volia preguntar, a la llista de la documentació es numeren fins al 680. Hi ha disponibles fins al 677 i aquí posa que aprovem fins al 676. Aviam, ara podríem anar. Sí, perquè tanquem a data amb el 676, que és l'últim des que convoquem. Tot i que després anem fent més a posteriori i deuen haver quedat allà al perfecte, però és fins al 676. El punt número 3 és l'aprovació inicial del pressupost de 2017 i documents annexos. Ens ho explica en David. Bé, bona nit. En aquesta aprovació inicial dels pressupostos del ple d'avui començarem per esmentar els criteris que hem emprat, totes la prudència en els ingressos, la consideració exhaustiva de totes les despeses, la contingència en el pressupost, fruit de la política que hem decidit l'equip de govern, i també perquè cal continuar complint el pla d'ajust en el que estem immersos, perquè vam haver de pagar els proveïdors utilitzant un pla de proveïdors de 2012 i 2013. Els objectius d'aquests pressupostos són l'equilibri pressupostari, també desenvolupar una organització que permeti millorar els serveis als ciutadans i a les entitats, i millorar el manteniment dels immobles i parcs i jardins del poble. I, com no, continuar reduint la càrrega d'endeutament que tenim acumulada. A nivell del repartiment d'aquests pressupostos, tenim que la suma total són 5.021.867 euros, dels quals, en aquest cas dels ingressos, doncs 2.232.000 venen a partir d'impostos, que és la partida principal, el 44,5. Un 25,8 venen de les transferències de l'Estat, la Generalitat i altres organismes, que és 1.295.000 euros. I després, de taxes i altres ingressos, en prové 1.189.000, que és un 23,7. Després hi ha una altra partida important, que és la de subvencions a inversions, que són, aquesta és la subvenció per al Pla de Barris, 232.900 euros, i la resta ja són partides menys importants. Ara anirem a desglossar una mica aquestes partides d'ingressos i comparativament amb el que es va preveure en el pressupost del 2016 i l'estimació de liquidació del tancament del 2016. Aquí podem veure que la principal font d'ingressos, he intentat ordenar-les per més valor a menys, la principal font d'ingressos és l'IBI, com amb els ajuntaments de Catalunya. Llavors, l'IBI preveiem una petita disminució de 1.467 que preveiem a 1.446.000. És una disminució d'un 1,4% i és degut a que hi ha determinats terrenys que canvien de classificació, passen de sòl urbà a sòl rústic. Llavors, la participació en els tributs de l'Estat són prudents i mantenim la mateixa previsió que teníem, d'1.000.000 d'euros, entre altres coses perquè els pressupostos generals de l'Estat encara no estan aprovats, ni saben si s'aprovaran. A nivell de la recollida d'escombraries, mantenim també la mateixa partida d'ingressos, aquests 450.000 euros, a l'igual que l'impost de vehicles. L'impost on hi ha un salt important, és aquest que tenim en verd aquí, que és l'impost sobre activitats econòmiques, i això és fruit de la major activitat que reflexa en l'estimació de liquidació pel 2016, on hi ha 326.000 euros.
També hi ha major activitat en determinades taxes, com són les taxes esportives, que passen d'una estimació de 162, però veiem que es tancarà l'any amb 165.000 euros i el pressupost per l'any que ve és de 180.000. Què ens ho fa dir? Doncs l'increment que hi ha hagut al llarg de l'any de socis i l'increment de participació en els diferents cursets que s'estan organitzant. L'ocupació de sòl es manté en unes xifres relativament similars, baixem una mica les plusvàlues, que vam baixar la càrrega fiscal en aquest impost, la resta d'impostos la càrrega fiscal continua igual, no augmenta la pressió fiscal, es queda igual. Puja i de manera substancial també les quotes i els dinars dels alumnes de la llar d'infants, ja que hem augmentat significativament el nombre d'alumnes. I a nivell de subvencions corrents augmenta lleugerament la previsió en 20.000 euros degut a que hem vist que augmentava la capacitat de la Generalitat. Aquí hi ha un salt molt important entre l'estimació de liquidació del 2016 i el que pressupostem pel 2017, perquè en el 2016 vam rebre ingressos addicionals d'anys anteriors de la Generalitat que la Generalitat havia diners en l'Ajuntament. I les subvencions per inversió és l'altra gran partida que puja, que passa dels 80.000 que teníem previstos l'any passat a 232.500. I el capítol d'altres ingressos, que entre altres coses també puja d'una manera més o menys important. Una de les partides que puja és la recuperació per sinistres que passen en el poble, per sinistres contra el mobiliari urbà, i que fem una gestió d'aquest tema. En aquest any ja portem recollits prop de 20.000 euros i per l'any que ve una previsió igual, i en canvi per la previsió del 2016 o el pressupost del 2016 no n'hi hem previst res. Aquest salt de 4.669.000 a 5.021.000 significa un increment d'un 7,5% en el pressupost de l'Ajuntament, del qual un 3% aproximadament es correspon a aquesta subvenció per inversió i la resta, el 4,5%, correspon a l'increment d'activitat, d'IAE, de piscina, de llar d'infants, etc. A nivell de despeses, com repartim aquestes despeses? Del formatge, el tros més important és els serveis externs. Aquí engloba molts serveis, després els detallarem amb alguns dels més importants. El personal, que és un 32,9%. Les amortitzacions dels préstecs, que són 716.000 euros. Aquí sempre us ajunto aquesta partida, una partida d'interessos financers, amb aquests 69.000 euros que podeu veure aquí a la dreta. Per tant, ens en anem a uns 785.000 euros, que representen el 15,7%. Això és la càrrega, la motxilla que portem a l'Ajuntament de fa molts anys. I veieu que no tenim el comparatiu aquí, però si us ho volen, l'any passat representava el pressupost de 2016 gairebé del 20%. Mica en mica, amb les amortitzacions importants que s'han pogut fer enguany, això va baixant i per tant podem destinar part d'aquests diners en els altres capítols i sobretot aquest any en el capítol d'inversions, que és el que creix més. L'any passat eren 220.000 i escaig euros i aquest any passa a 641.000 euros. I després hi ha les transferències de tercers, 115.000 euros, i el fons de contingència, que és un fons que realment ens van deixar de marge per si passa quelcom. A nivell de detall d'aquestes despeses, la partida de personal es manté pràcticament igual que la prevista l'any passat, d'1.610.000 passa a 1.650.000, disminueix molt la partida, com hem comentat abans, d'amortització de préstecs i interessos, dels 926.000 passem a 785. El capítol de neteja i deixalles engloba tant la neteja d'edificis com la neteja de carrers, com les escombraries, es manté en unes xifres bastant similars, al voltant d'aquests 589.000 euros. El subministrament elèctric baixa de 264.000 a una previsió de 204.000, tenim la previsió de tancament a l'any de 208.000. Els preus de l'electricitat es mantenen estables i, a més, es van introduint progressivament mesures d'eficiència, llums LED, n'hi ha parells d'introduir-ne més en aquest any proper. I el capítol d'inversions és el que puja en aquest cas, el 226, com us deia, 641. Les altres partides a nivell d'importància, la despesa social, que passem de 103.000 euros a 111.000 euros, però
la liquidació, l'estimació d'execució per aquest 2016 és de 75.000 euros, per tant el salt respecte a l'execució, i esperem que en el proper any es pugui executar bona part d'aquesta despesa social, doncs és important, més d'un 50%. I el capítol de transferències a tercers, que també creix bastant, de 58.000 a 90.000 euros. En aquest cas és, bàsicament, hi ha 2 o 3 aspectes principals. Un és l'increment de subvencions a les entitats, l'altre és l'increment de pes del Consorci Ter Urgent i també alguna aportació més al Consell Comarcal per obtenir serveis mancomunats que alhora ens beneficiaran, ens sortiran, considerem més rendibles per fer-ho mancomunadament. A nivell de personal, es doten gairebé la totalitat de les places del catàleg i es preveu un increment de l'1%, que esperem que serà el que, si els plans generals, els pressupostos generals de l'Estat s'aproven, doncs que aprovin aquest increment d'aquest 1%, i això és el que hem aplicat en els pressupostos. Us volia fer una reflexió a nivell d'endeutament viu. L'endeutament viu és aquell endeutament financer, bé vingui de bancs, bé vingui d'organismes públics com el Pla de Proveïdors, com hem dit abans, o de l'ICF, i veiem l'evolució dels darrers anys. Veiem que en el 2011 hi havia 7 milions d'endeutament viu, en el 2012 va pujar a 8.800, aquí va haver-hi, no és que augmentés l'endeutament global, sinó que va haver-hi el Pla de Proveïdors, i això va fer que es traslladessin una quantitat molt important, de 2 milions d'euros, que es devien a proveïdors, es van traslladar en aquest cas a deutes amb l'Estat. A partir d'aquí comença la baixada de 8.800 a 8.300, en el 2014 a 7.371, al final del 2015 estàvem a 6.408, aquest any acabarem l'any amb 4.530 aproximadament, i l'any que ve comptem poder baixar fins a 3.800 i el 2018 fins a 360. Evidentment, si tenim ocasió de fer amortitzacions excepcionals, doncs també les farem perquè garantir el futur de la gent. A nivell de percentatge d'aquest endeutament viu. I això és important tenir present aquest percentatge perquè quan el percentatge està per sobre del 110%, l'Ajuntament o el romanent de tresoreria només ho pot destinar a amortitzar préstecs. Quan està per sota del 110%, entre el 110 i el 75% el pot destinar a inversions sostenibles, i per sota del 75% el pot destinar a qualsevol tipus d'inversió dintre de la raonabilitat i dintre de l'ajust pressupostari. Llavors, veiem que hem passat del 166% al 202% en el 2012, i a partir d'aquí va baixant progressivament, del 202 fins al 192, passa del 153 al 129, i enguany baixarem al voltant del 90%. El 2017 és d'aquest color taronja una mica més claret perquè estarem al límit del 75% i a final de 2018 comptem ja haver baixat aquest límit del 75%, en aquest cas situant-nos amb les amortitzacions, tan sols amb les amortitzacions que pertoquen en aquest 66%. Això és el que ens permet, aquesta reducció de l'endeutament viu i de l'endeutament en general, pensar en augmentar molt les inversions aquest any. I dintre de les inversions, i una mica seguint ja el que vam exposar en la sessió de pressupostos participatius, hi ha unes inversions fixades per l'equip de govern. Unes venen derivades de subvencions, en aquest cas, perquè tenim una subvenció per fer part d'aquesta inversió i per tant ens condiciona a fer l'arranjament del carrer del Molí, la reforma de l'hotel d'entitats, les voreres del casc antic, la subvenció de les façanes del casc antic. Aquestes primeres són totes relacionades amb el pla de barris. A continuació tenim l'ampliació de l'espai Museu Obrers, que aquí és una altra subvenció destinada a la rehabilitació de patrimoni històric. I després la gestió del camp de futbol, que no la tenim concedida, però esperem ens vam quedar empatats en l'últim que li vam concedir per un tema tècnic l'any destinat a l'altre ajuntament, doncs esperem que aquest any ens caigui, per tant poder ja d'una vegada per totes fer aquesta inversió. Hi ha unes inversions degudes al manteniment i urgència, com poden ser les millores al cementiri, i després rehabilitació d'un habitatge del Grup Obrers, que és propietat de l'Ajuntament, i podem destinar-hi uns diners a rehabilitar-lo i
utilitzar-lo com a habitatge social, i després petites inversions que ens calen cada any, que és tant en tema de senyals de trànsit, jocs infantils, biblioteca, mobiliari urbà, etc., informàtica i equips de so que ens calen. A nivell d'euros, aquestes inversions es tradueixen de la següent forma. Bé, perdó, abans hi ha, el que us deia, hi ha inversions en càrrec al pressupost el 2017, que són els 641.000 euros 144 que comentàvem abans. Hi ha inversions en càrrec al patrimoni municipal del sòl i habitatge, que són 254.000 euros addicionals, que això també ho podem utilitzar, com que la tresoreria està millor en aquests moments de l'Ajuntament, doncs podem destinar aquests diners a fer aquesta tipologia d'inversions. Pel 2017, a data d'avui, com que no tenim tancat l'exercici 2016, no podem fer inversions sostenibles fins al moment en què quedi tancat i que puguem ajustar, doncs podem passar a fer les inversions sostenibles i serà durant l'exercici 2017 que en podem plantejar. A nivell de les inversions a càrrec del pressupost, aquí veieu les inversions que hem destinat i el percentatge que representa el del total de les inversions. El que hem comentat al carrer del Molí, una part es fa en càrrec del pressupost, l'altra part es fa en càrrec del patrimoni municipal del Sol, les reformes de l'hotel d'entitats, les voreres del casc antic, la gespa del camp de futbol, les millores del cementiri, les petites inversions que hem esmentat abans i la inversió escollida per la participació ciutadana que es va produir el passat 12 de novembre. Aquesta inversió, l'escollida va ser la conservació i millores del Pompeu Fabra amb 37.000 euros, 20.000 euros per a la piscina municipal, la inversió d'abastament domiciliari de voltat per 15.000 i 10.000 pel rètols de senyalització d'establiments i habitants, la promoció econòmica bàsicament. Calculant un moment, la resta d'inversions que acabarem fent serà la rehabilitació de l'habitatge de l'Autoporés de 30.000 euros i els complements que necessitem per acabar tot el que és el casc antic. Per tant, la inversió prevista global el 2017 serà de 895.144 euros. Segurament. Vist el pressupost que ens dius Mobilies, que no serà d'acord, primer hi ha que els ingressos, si agafem el pressupost ordinari més amortitzacions, el tenim amb una puja del 4,10% dels ingressos i estem reduint la despesa del dia a dia un 1,5%. Sempre parlem del pressupost ordinari, més amortitzacions. Clar, vist això, si pugem els ingressos i reduïm la despesa, ens quedaria un salt de 254.000 euros, amb el qual jo crec que tinc prou marge per intentar baixar. I hi ha, que és el que ha dit vostè, un 32% mínimament, o es compraries que pugin un 5,26%. Nosaltres creiem que aquí hi havia un marge per tocar alguna cosa. En l'apartat de despeses, el tema de personal, que el veig pujar 2,40% o així, 2,40%. Això tindria que dir a què has degut. Una part ja l'ha explicat, que podria ser que s'apugís 1%, no? I l'altra part, què pot ser? Que és d'haver incorporat la tècnica, i haver el sou tret de la tècnica, també? O què més hi pot haver? Esteve, si vols, vaig contestant les preguntes una a una, també fer el temps. Continuem. Després, en el tema de despeses, també veiem els subministraments. Perdó. No, bueno, de moment n'has fet les dues. El tema de l'IAE, la pressió fiscal no augmenta. L'IAE puja perquè hi ha més activitat. Si no, ho podem deixar una mica... Podem deixar o podem repartir i ajustar les infraestructures com les tenim de la manera que les tenim. I a més, El milagre és que jo estic aquí, està igual, no l'hem tocat mai. És de molt difícil gestió i ull que estem en pla d'ajust. Ull en baixar tipus perquè vam dir que els pujarien i no ens hem pujat tot el que vam dir. Escolti, ja vostè sap que també la situació ha canviat, per tant, també tinc que ser una mica coherents. Continuem amb el personal. a banda
ingressos augmenten per activitat o pel que sigui, tenim dues opcions. Una opció és aquesta, baixar els ingressos, opció de nou tram. Segona opció és augmentar els serveis, augmentar la qualitat de les infraestructures en el poble, que creiem, com bé heu esmentat moltes vegades, que els hi cal una renovació en profunditat. Per tant, ara no podem fer és amb menys ingressos fer més coses. No estem parlant d'això. Diguem tocar alguna cosa en el sentit de dir vostè sap que el poble d'anglès, si per desgràcia no hi ha gaire activitat econòmica. Home, intentem que en vingui, doncs. Per aquest motiu, i em sembla que d'acord amb vostès, i vam parlar específicament, hi ha una deducció important per les empreses que venen i s'instal·len aquí. I a les poques que ens queden, podem mirar de no apretar. No és que no apretem, perquè estem mantenint el mateix tipus que hi ha i que de fa anys. Vostès tenien el mateix tipus que dic, a veure si es podien tocar alguna cosa al baix. En aquest cas la decisió ha estat cap a l'altra banda. En el tema d'increment de personal, a banda del 1%, degut a l'increment d'alumnes en la llar d'infants, doncs hi ha 2 tècniques auxiliars més en la llar d'infants que evidentment tenen una incidència en aquest sentit. És a dir, aquesta diferència dels 40.000 euros ve més per les tècniques de la llar d'infants. No hi ha res més dir. Exacte. No, és diu que és les tècniques. Després, en els temes de subministres elèctrics, veiem que la biblioteca... Això és 1%, que 1% de Sí, és 1% són diners. Després veiem que els subministres elèctrics de la biblioteca també han baixat molt, de 15 a 5.000. Pot ser això? Bé, aquí direm que s'ha corregit un error en la previsió del 2016 en què potser 15.000 era excessiu i s'ha ajustat a una xifra que realment s'està gastant aquest any. Després, assistència tècnica urbanística, també passem de 14.900 a 30.000. En aquest cas, des de ja fa algun mes, tenim ajudant a l'arquitecte que ajuda el nostre arquitecte municipal, degut a l'increment d'activitat, un arquitecte que ve del Consell Comarcal i per això entra per el capítol d'assistència tècnica i l'any que ve preveiem tenir-lo tot l'any, perquè ara comença a haver-hi més moviment, hi ha coses enquilosades i per tant necessitem més de l'acció dels tècnics. Després també hi ha una transferència al Consell Comarcal al compte de tesorer, un conveni. Sí, en aquest cas és una... Sí, això no s'ha passat, no? Podeu explicar una mica això com va? Sí, hi ha amb un pla FEDER a nivell del Consell Comarcal, a nivell de la comarca de la Selva, s'ha desenvolupat un projecte al voltant del vescomtat de Cabrera per realitzar la promoció econòmica, turística d'aquestes zones i llavors la participació que toca que vam establir, que tocava en anglès, era d'aquests 10.000 euros que s'han aplicat i és per intentar atreure turisme i activitat econòmica en el poble. El Terrogent de 20.000, això deu ser perquè això és més coses? Sí, ha augmentat l'activitat del Terrogent. Sí, ha augmentat l'activitat del Terrogent, hi haurà més tècnics, està previst que augmenti aquesta activitat i per tal de tornar a incidir més en la promoció econòmica i turística de la zona, per tal de treure empreses i turisme cap aquí. En aquest sentit del Terrogent, el Terrogent ha sol·licitat unes subvencions al SOC per a ODLs per dur a terme projectes de promoció econòmica i per tant ha incrementat significativament el pressupost i les quotes són més elevades. I després, per últim, deixo el tema del... I per últim, el tema del pla de les inversions. No podem faltar dintre del pla de barris, precisament que diu que l'última comissió s'havia parlat, era del tema de l'Atrònic. Allà hi havia per fer una inversió, semblava que era molt urgent al seu moment, i veig que de moment, no sé si han parlat amb la comissió del pla de barris, això hi estava voluntat.
veig que de moment no es fa res. Bé, en el pla de barris, si recordes, vam haver de reajustar la despesa perquè la Generalitat no estava com estava i ens vam ajustar a 300.000 euros l'any passat perquè era el que teníem una mica de costat en el patrimoni municipal del SO. I per tant no hi entrava, ja ho vam aprovar inclús en un ple que s'ajustava la despesa i es destinava a l'enllumenat del barri antic, a les voreres, a l'ampliació de voreres i a la pavimentació del carrer del Molí i l'hotel d'entitats, exacte, que el reformàvem, però no hi entrava. Tot aquí, amb el tema de l'última comissió que hi va haver, que això ja ho està escrit, amb el senyor Parlament, si no recordo alguna cosa així, que és el president de la comissió, es va negar precisament a la trona i semblava que podia donar un ajust, a més, perquè allò ho vam veure que era interès municipal i que s'anava molt, si s'està aixafant molt bé. Nosaltres vam fer això. No tenim constància de cap ajut específic per la trona. Això, si busquen l'última comissió que hi va haver, 2012-2013, de pla de barris. Sí, el pla de barris, això es va escriure. Doncs el tècnic que porta el pla de barris en el seu informe no ho va fer constar i per tant nosaltres no ho hem vist. Vam anar amb ells a dir, per això vull dir que va venir aquest senyor, que era el president, del govern, i vam ser pujadors que van tant us baixa, en govern i no ho veu. Home, això és una cosa tan important i es va quedar aquí. I per això el que diu vostè, no? Va haver-hi temes de pressupost o el que sigui, no es va poder fer des de la Generalitat. Després l'altre que podem a faltar seria l'arcada de Can Verdaguer. Aquesta, això també ja fa molts anys que dura, des del 2009, i aquí també hi havia una subvenció de la Generalitat, no sé com està, i aquí també vam faltar que per almenys fes alguna actuació aquí. No, aquesta no era una subvenció, era un conveni que es havia signat en el seu moment. Amb Incasol. No està com es incorporarà, perquè està com un finançament afectat de 2.000 i pico euros. En referència a això? No. No, aquí... Són 200 i pico de mil euros. El pressupost era d'uns 317 euros. Això ho tenia que fer l'Incasol, en un moment, però hi va haver uns programes i després va passar al Departament de Territori i després es va fer el Departament de Cultura. Tenia 2 anys de vigència, es van fer en aquell moment, que semblava de vaques grasses, es van fer convenis d'aquest tipus arreu i es van anar a buscar, just precisament l'any 2015, quan vam entrar, es van anar a buscar a Barcelona a veure com estava tota aquesta situació i ens va dir això està caducat, però de llarg, és a dir, no es farà res d'això. Tot i així, esperem la visita el mes que ve de gent de cultura de la Generalitat que venen a fer una volta i ens ho mirarem per veure si es pot reactivar. Però serà un pla nou o es pot repescar el conveni, però serà una repesca. És a dir, en aquest moment això està tancat a nivell de Generalitat. Ja, vull dir, una cosa bastant important, que hi havia 317 milions, que després que 60.000 es fa a l'Ajuntament i el rest ho fa al mes. Fins i tot se n'ha avançat ja 40. 40. Exactament? Sí. 30. Em va passar 30, que va ser el reglament de la casa aquesta. I després, i l'últim, que m'ha dit el senyor Boigues, del primer viu. Discrepo dels seus números. Discrepo dels seus números, que vostè m'està parlant de deute viva, i aquesta deute viva que ens van donar nosaltres, perquè sembla que tots els mals vinguin de pau, perquè em posa el 2011, no, perdoni, vinc a bona bé, sembla que vingui tot d'aquí, que el deute viva que ens van trobar, sí, home, bancari, era exactament aquest, els 7 milions d'euros. Però esclar, ens van trobar moltes i moltes factures al calaix. I això no surt d'aquí. I per això hi vull fer aquest incís.
quan vostè em parla d'endeutament viu és endeutament bancari. I aquí faltava el comercial, per entendre's. Quan he parlat, he dit que l'endeutament viu era endeutament financer, ve bancari, ve organismes estatals, com és el pla de proveïdors. I també he esmentat directament que el salt que hi ha del 2011 al 2012 és perquè es trasllada el deute de proveïdors aquí. El deute de proveïdors, evidentment, el 2011 era molt més. No, sí, no. I l'endeutament rondava total, rondava els 10 milions d'euros, segons números presentats a l'organisme pertinent, i, evidentment, aquests 10 milions d'euros no eren... A veure si ara es pot sentir millor. Evidentment, aquests 10 milions d'euros no eren generats perquè feia mesos que estava governant el poble, no eren generats per l'Ajuntament de Pau. Aquí ho he fet per una qüestió de que no puc ir a fer això in eternum, i perquè, a més, hi ha uns anys abans, just aquí, el 10, el 9, el 8, que no hi ha dades, en els organismes oficials i que per tant no hauria d'anar ja al 2005-2007. Està clar que en un estudi que vaig fer ja fa un temps, em sembla que era el 2005 o 2006, ja hi havia 5 milions d'endeutament i no hi havia la compra de la Bores, que és el que va acabar de rematar No, el Cocopení de moment encara no està comptabilitzat, ja veurem quan ve i de quina manera ve. En aquest cas, de moment no ho tenim aquí. Evidentment no. L'única cosa que puc dir que estem veient que el pla d'ajust que va fer al seu moment va ser positiu, que si es va complir arribem uns endeutaments molt bons i a partir d'aquí el nostre grup ens encendrem. Hi ha coses positives, com pot ser la pujada d'ajuts socials, això ho veiem molt positiu. Després hi ha també el tema de Càritas, que feia 2 anys que no es tocava i aquesta més s'ha tocat de 3.500 a 5.000. Hi ha coses que no veiem, però hi ha coses que sí, per tant ens tindrem. Després, només referent amb el que comentaves a l'arcada de Can Verdaguer i d'altres inversions possibles, està clar que falten moltes coses, que a tots ens agradaria poder posar moltes coses, però que evidentment els recursos, com bé saps, perquè els fets són limitats i per tant què hem decidit en base al que sabíem que hi havia subvenció directa i en base al que apremiava o ajudava que més gent pogués arribar i pogués utilitzar. Ja estem d'acord amb això, el pas que l'arcada que Can Verdaguer, deixant de ser una part de les coses amb l'altre del poble, està com està, almenys el túnel. L'arcada almenys, entens? L'arcada amb la seva vida i que avui hem passat amb uns companys de l'institut, tot estava reunint, no sé si... No va, vull dir que... Això de dies... En què no deu ser d'urgència amb algun element d'informació per tal que les possibles unitats no entrin cap aquí sinó vagin més cap a fora. Un tipus d'extracció o injectar inclús aire calent. Quan això els tècnics de la casa ens podran anar funcionant. No dubteu que si hi ha alguna subvenció o alguna cosa que ens hi poden agafar, ho treballarem per aquí. No dubteu que si hi hagués risc per la població estarien a la llista d'inversions perquè caldria fer-ho. Els tècnics de la casa de moment diuen que això no hi és. Ens sap greu que es deteriori dia a dia, però creiem que hi ha altres coses prioritàries en aquest moment. Bé, nosaltres volíem preguntar 3 coses de despesa. Una ja va preguntar l'Esteve Perdà, per resposta, que és el tema de l'assistència tècnica d'urbanisme, que ens va sorprendre que pugés tant. La primera pregunta és referent al tema dels lloguers, crec que passa de 500 a 6.000 euros. Volíem saber per què era degut... Sí, el tema dels lloguers, crec que passa de 500 a 6.000 euros, una cosa així. Lloguers d'apartaments. Volíem saber aquí què s'havia canviat, què és el que es pagava més. Bàsicament, dintre dels lloguers hi ha el lloguer dels terrenys Pompeu Fabra i el Govern de Canyet,
i, si no recordo malament, la previsió de lloguers... Sí, i l'increment del lloguer de l'institut no s'havien aplicat els increments d'IPC. Llavors l'altra partida que també ens va sorprendre és el tema de premsa, revista i publicacions, que hem vist que puja. No sé si va lligat al tema de la contractació que he llegit en el punt primer dels documents d'alcaldia, amb l'empresa Mossa, no sé què, era dels últims... Hermes, això. Hermes és el punt diari, fins ara teníem un punt diari contractat i com que giren en dos diaris principals, doncs hi ha la contractació d'Hermes és el punt i l'altra no sé quina empresa es diu, però no hauria de lligar. Tot i així és... Perdó, només un repunt que m'agradaria comentar. Hi ha dins dels lloguers, hi ha el lloguer de Franciscon, el lloguer del que hem comentat, i després una previsió de si acabem realitzant-lo de lloguer dels polídons per poder condicionar una mica de treballs. Bé, també creiem que aquest any sí hi hauria realment un procés participatiu. Creiem que s'ha fet de pressa i corrents i això, tot i que veiem coses positives en aquest pressupost, creiem que en aquest tema, que era un tema que els dos partits que esteu a l'equip de govern duíem en el programa electoral, creiem que s'ha fet de pressa, corrents i per això ho votarem en contra. Creiem que encara queda molt camí per recórrer i en aquest sentit ja hem presentat una moció per a finals d'aquest ple. Respecte als pressupostos participatius, recordaràs que ja fa uns mesos en vam parlar directament a la sortida del ple. La primera proposta que rebem per part de la CUP és aquesta moció presentada d'urgència de com gestionar els pressupostos participatius, perquè crec que els pressupostos participatius són de tothom i són per tot el poble. Per tant, i creiem que s'han de fer. El que passa que hem d'anar piano, hem d'anar tirant endavant amb tot el que posarem, amb tot el que coneixem mica en mica i anar fent aplicacions pràctiques i anar avançant. Molt bé. Doncs passem a la part de votacions. A favor? En contra? Abstencions? El següent punt és l'aprovació inicial del Pla d'Igualtat. El Pla d'Igualtat és una declaració formal que ha de fer l'Ajuntament per tractar de la mateixa manera homes i dones i donar-los les mateixes oportunitats de millora, també per garantir que no hi hagi discriminació. De fet, ja ho estem fent en els processos selectius i en totes les actuacions relatives a contractació de personal. I simplement s'ha redactat aquest document per deixar-lo de forma palesa. De fet, ens demanen en moltes subvencions que presentem aquest pla d'igualtat. I així, a títol informatiu, aprofitem per donar algunes dades. Tenim 30 dones i 20 homes, i amb els nivells i categories professionals més alts hi ha una paritat total, és a dir, 7 homes i 7 dones, i en altres nivells la paritat és bona, però predominen les dones. I ja està, simplement és aprovar inicialment aquest pla d'igualtat. Hi ha preguntes? No, el nostre grup en vam parlar de dir que veiem correctament aquesta posició i també vam, com que es dit a l'alcaldessa, que ja és un sistema que està fent el plantejament d'anglès, vull dir, no discriminar ningú, tant si són dones com homes, vull dir, no, ho veiem correcte. Després l'últim, l'apartat 4, posa que si hi ha alguna variació és la Junta de Govern la que no cal votar en ple, la variació. És la Junta de Govern mateixa que el dia que sí. Hi ha preguntes? Doncs votacions. A favor? Unanimitat. El següent punt és ratificar el decret número 677 per
aprovar el pla de transformació digital de l'Ajuntament. De fet, les lleis que han anat regulant la forma de relacionar-se amb les administracions públiques ens porten cap a l'administració digital. Concretament, l'última llei, la 39/2015, estableix que hem de gestionar els expedients íntegrament de forma electrònica i per poder posar en funcionament un sistema real d'administració electrònica ens cal aprovar una ordenança. Per tant, iniciem el procediment per crear aquesta ordenança d'administració electrònica amb el compromís que en els propers mesos sigui proposada també al ple per la seva aprovació. També iniciem el procediment d'aprovació del Codi Ètic de l'Ajuntament per bon govern i el mateix també serà proposada al ple. També sol·licitem els serveis de la Diputació de Girona que ens ofereixen un gestor d'expedients electrònic i l'adaptació a la metodologia de treball I7, que és una metodologia que estan implantant amb èxit a tots els ajuntaments. I també estem adquirint uns compromisos entorn a aquest servei I7, que és cal nomenar formalment un cap de projecte i un responsable polític d'aquesta implantació de metodologia. S'ha de fer una sessió de presentació del projecte a la totalitat de la plantilla, en presència de l'equip de govern, direcció i responsables del servei I7. S'ha de convalidar mitjançant acord dels òrgans competents els protocols de funcionament que es derivin de la implantació del model. L'organització establirà els mecanismes necessaris perquè les sessions de formació hi pugui assistir la totalitat de les persones implicades, respectar els cronogrames, adquirir material mínim i desplegar una campanya ciutadana. Com veieu, implica molta feina, però ja hi estem posats. Per tant, per contractar la implantació de la metodologia 7 cal reservar una partida de 5.700 euros i finalment això es va acordar tot en un decret perquè hi havia la data límit per demanar-ho el 20 de novembre, però ho posem a ratificar en el ple. No, el nostre grup ho veu correctament. El responsable de l'Ajuntament, qui seria en aquest cas? Segurament l'informàtic o, no sé, potser algú que designi el secretari. Aquest punt encara no, tenim clar. Després suposa que el personal municipal tindrà que tenir reciclatges i així, no? No ho veiem correcte. Vots a favor? Unanimitat. El punt número 6, que és donar compte de l'informe de seguiment del pla d'ajust. Lleó, sisplau. El compte de trimestre, el compte de comptes del tercer trimestre del 2016. Arribant a la conclusió que anem seguint, com dic sempre, totes les mesures no s'han aplicat, però també fem més contenció de la despesa, de la que teníem prevista. I després, l'altre que també és donar compte cada trimestre, que és el compliment d'objectius de la llei orgànica del 2012, és a dir, el que avalua l'estabilitat pressupostària, i arribem a la conclusió que sí, que complim amb l'estabilitat pressupostària, amb una capacitat de finançament al tercer trimestre amb una previsió de tancament de 972.000 euros. Aquesta. Aquest era el 7. Sí, del 7 i el 8. Sí, el 8 que són els trimestrals també de velocitat i període mig de pagament. I tenim el període mig de pagament és de 12,36 dies durant el tercer trimestre. Ha sigut. Això vol dir que comptat la factura des que entra li sumem 30 dies i a partir d'aquests 30 dies només triguem 12,36 dies a fer el pagament de promís. I després està l'altre, l'índex de morositat, que el període mitjà de pagament dels pagaments realitzats
en el trimestre és de 58,04 dies. Aquest ho compta des del dia d'entrada de la factura. D'acord? Per tant, estem complint. Aquest ha de ser 60 dies i l'anterior ha de ser 30 màxim. Per tant, ja està. Passem doncs al punt número 9, que és la moció de suport als encausats pel 9-N. La Diputació de Girona ens ha tramès una proposta de moció a la qual ells han donat suport unànime per justament recolzar les conselleries i l'expresident de la Generalitat que han estat encausats pel 9-N, i també s'acorda donar suport a la presidenta del Parlament, la Carme Forcadell, a l'alcaldessa de Berga, Montse Venturós, al regidor de l'Ajuntament de Vic, Joan Coma, pels processos que tenen oberts i, com he dit abans, a les conselleres Irene Rigau i Joan Ortega i a l'expresident de la Generalitat, Artur Mas. No, veiem que és una moció que cal recolzar-los per tal que la democràcia continuï i no quedi parada. Doncs a favor, unanimitat. El punt número 10 és també una moció per establir la col·laboració de la Diputació en el suport econòmic als municipis en l'IVA dels FEDER. Les subvencions del FEDER otorgaven un 50%, és a dir, els ajuntaments que havien demanat subvencions del FEDER se'ls hi atorgava un 50% de la despesa elegible, un 25% l'assumia la Diputació i l'altre 25% els ajuntaments. Però no es tenia en compte l'IVA en aquest 50% de la despesa elegible, per tant feia que pugés aquest 25% de l'Ajuntament no era real, sinó que pujava incorporant l'IVA. En aquesta moció es demana que la Generalitat de Catalunya faci els passos per permetre que les diputacions puguin ajudar en aquest pagament de l'IVA, i de fet també posa de manifest que hi ha un greuge amb les altres comunitats autònomes perquè Catalunya és l'única que aplica aquest sistema. I és això, demanar... Fer-ho saber a la Generalitat perquè doni permís a la Diputació. Sí. Vots a favor? Unanimitat. El punt número 11 de notificació de crèdit en relació al patrimoni municipal del Sol, s'explica també en David. Com a continuació dels pressupostos, hi havia unes quantes partides que estaven finançades en càrrec del patrimoni municipal del Sol i l'habitatge. En aquest cas, vam aprovar aquestes inversions, eren la pavimentació del carrer del Molí, 176.500 euros, l'ampliació de voreres al casc antic amb 61.250 euros, el condicionament del pis Borés, el trasllat de l'habitatge social amb 30.000 euros i l'hotel d'entitats amb 32.500 euros. Això són 300.250 euros que els trauríem a la partida de promoció d'habitatge públic, de la partida de Farcada, que són 300.250 euros. Aquesta partida encara hi ha 329.000 euros i escaig, per tant ens dona per poder fer aquesta inversió. I a més, dintre d'aquest any s'incorporaran uns 40 i escaig mil euros provinents d'un ingrés que hi ha hagut de temes que provenien d'unes llicències que provenien d'any. Per tant, proposem. Bueno, això són diners d'aquests que estirem aquí. Molts d'aquests provenen d'una operació que es va fer en la legislatura 2007-2011. Que no es podien tocar perquè aquests calés es van fer servir per pagar les factures i no es podien, és que no hi havia líquid per tocar aquests diners. Nosaltres hem parlat amb els companys i creiem que tenia que anar dirigida a el que es havia programat al principi, que era per la construcció de pisos pel jovent. Això és la legislatura 2007-2011. Nosaltres creiem que sí que cal reformar el carrer del Molí, cal pavimentar-lo, però cal tenir present
que al carrer del Molí hi ha un tram, el tram que va des de Raval fins al carrer del Molí. És un carreró que fa uns 45-50 metres, que cada vegada tot l'ou queda tot ben inundat, i ja s'indica totalment la part que correspon als claveguerams. També seria bo, interessat, i més en aquests moments, destinar bona part d'aquests diners al pis que té l'Ajuntament al carrer de les Fàbriques, amb aquest número 13, que està sota reformat. Avui a la tarda hi he passat per allà i tot està obert i pot ser un niu de qualsevol cosa menys de convivència. Nosaltres també creiem que aquests diners, com que també estan destinats a pal·liar despeses que no es poden ser molt assumibles, tenim un gran problema als claveguerams que hi ha al carrer Gironella, al carrer Verneda, al carrer la Zona de Puc, etc. I amb els companys veient això, veiem bé que es faci el carrer del Molí, perquè és un carrer de necessitat, però per altra banda creiem que els calés tindrien que sortir d'un altre lloc, malgrat així que no estiven. Nosaltres votem en contra d'una cosa que va bé pel poble, no, però voldríem, en aquest cas en concret, fer una extensió i donar una mica de suport al equip de govern, però que tingui present aquestes mancances que hi ha al poble d'altres llocs. Bé, en aquest cas no representa cap novetat, perquè el de la pavimentació del carrer del Molí està inclosa dins del pla de barris. I ja havíem dit que en el seu dia que ho creiem del patrimoni municipal del sol, que és aquest, patrimoni habitatge públic. No, un petit aclariment. Abans, tot el que eren els aprofitaments del patrimoni municipal del sol només es podia destinar a habitatge públic. Suposo que per això es va fer l'agost. La llei es va modificar perquè, clar, no calia tant habitatge públic. Llavors es pot, hi ha informes jurídics que es pot destinar a la millora i al pis de les boguers. Sí, però hi ha un pis de la part encara és pitjor. No sé, per saber. Allò el és el baix, el primer normal i l'altre el bat. I a més, el 2008 hi ha una junta de govern que diu que s'agafen aquests diners momentàniament per pagar factures pendents. Però això és igual, ara ja els tornem a tenir. D'alguna manera... No, però allò era igual un criteri de caixa. Per això nosaltres, en aquest cas en concret, en lloc de votar en contra, donem ales a l'equip de govern perquè actuï sobre aquests punts sensibles al poble, que té que tenir present que al carrer del Molí, a l'apartat aquest, cal fer el clavegueram nou, perquè si no cada vegada es trobarem igual, que és la baixada aquella que ens rodes, cada vegada que volia. Vots a favor? Abstencions? En contra. Bé, el punt número 12 és l'aprovació de la modificació de la plurianualitat del projecte d'arranjament del cementiri, que també ens ho explica. Aquí, com a continuació també dels pressupostos, hi ha una partida important per arranjar el cementiri que puja a 113.644 euros, dels quals 20.000 ja estaven pressupostats en el 2016 i els 93.000 els hem aprovat fa poc en els pressupostos del 2017. Llavors, per un tema formal, doncs s'ha d'aprovar aquesta plurianualitat per ple, que es finançarà en cas de dos exercicis. El nostre grup ens hem mirat aquesta proposta ben encara i vist igual, no? Nosaltres veiem que el cementiri nou d'Anglès, un cementiri on la seva ubicació, nosaltres creiem que no és el més adient que ja s'ha fet. És un lloc on cada vegada que plou surt aigua per les muntanyes. Després també hem vist que les estructures cada vegada estan matant més. Però també veiem que caldria fer una actuació urgent per tal de tancar el cementiri antic i mirar dels 200 i pico d'inxos que hi ha encara, mirar de buscar qualsevol tipus de solució econòmica que hi ha de la signatura 2007-2011 per fer el trasllat de la resta del cementiri antic al cementiri nou. Si es pot, si l'equip de govern té intenció de continuar el que es va començar l'any 2007, nosaltres els agrairíem perquè el cementiri antic, per moltes coses que s'hi facin, cada vegada hi va estar queixant més.
aquest cas concret d'arranjament del cementiri nou, ho veiem correcte, i també seria bo que hauríem d'anar a carreteres nosaltres, necessitaria una mica de rotonda, perquè allò és perillós per la gent que ve de Santa Coloma amb el treball abans van a 200. I com que a travessar la gent gran que ve en cotxe a travessar allò, el treball pot ser un perill, perquè no veuen la moto del cotxe que ve 200. Aquestes observacions des dels nosaltres presentem avui al ple i m'agradaria que fossin acceptades, és a dir, la farem al parlar de text i preguntes, però aquest mica de reglament perquè veieu que sí que estem d'acord amb les obres, però tenim un altre càncer a l'altre costat del poble. D'acord, farem nota. Com? Doncs vots a favor? Unanimitat. El punt següent és l'aprovació de la modificació de la plurianualitat de les calderes de l'Abrés. Calderes? Sí. Les de sota. Sí. Van ser beneficiaris d'una subvenció de la Diputació de Girona i l'arquitecte que en el seu dia hi havia estat treballant en el projecte de l'Opos de l'Abrés ha realitzat un projecte d'ampliació del museu que consistiria en fer visitables les calderes que hi ha a sota de la màquina. I arreglar, fer els accessos millors perquè l'escala actual compleix cap mesura de seguretat. I bé, en aquest sentit ens cal, l'ha previst aquesta modificació en dues fases i executaríem la primera, per la qual necessitem una modificació de crèdit. En aquest cas, 40.000 s'executarien amb aplicació pressupostària del 2016 i 50.000 en el 2017. Per tant, hi ha una plurianualitat per poder executar aquesta subvenció. I no tenia pas el dret per una ampliació al Museu d'Olers. Bueno, és continuació final de la originalitat. Sí, jo, el projecte no és així, és en... Sí, però el concurs d'ampliació és el que va començar a fer el poble costat, no? L'arquitecte. És el mateix. El que va fer el 2005. Es faria una actuació que permetria ampliar la zona museïtzada. Baix a baix, les aigües que hi ha allà dins, tot això, no? Sí. Doncs la pregunta és: vots a favor? Unanimitat. El punt 14, que és el reconeixement extrajudicial de crèdit per sufragar el deute de lloguer dels terrenys de l'Institut. Ens trobem que l'any 97 l'Ajuntament va signar un contracte amb els propietaris d'un terreny contigu a l'Institut i aquest contracte té una durada de 20 anys. També ens trobem que al març del 2010 es van mantenir converses amb aquests propietaris per la impossibilitat de continuar pagant aquest lloguer. Posteriorment hi van haver altres reunions i finalment, després que la nostra etat jurídica hagi analitzat aquest contracte, veiem que realment tenim un deute perquè aquest terreny s'ha estat utilitzant per part de l'Institut. L'Ajuntament llogava aquest terreny i el cedia a l'Institut per ús com a pati. I el deute que ascendeix en total a 18.078,51. Paguem una part amb càrrec al 2016 perquè ja la teníem prevista i pel 2017 ens queden 15.969,39. Per pagar aquests 15.000 fem un reconeixement extrajudicial de deute. No és una precisió, no és pel 2017, sinó que els paguem el 2016 i es paga el romanent de 2016. Exacte, gràcies. Sí,
Doncs vots a favor? Unanimitat. Bé, el punt número 15 és la resolució de les delegacions presentades i aprovació definitiva del Pla de Prevenció d'Incendis Forestals en el municipi. Passo la paraula a Josep. Bé, en el ple de l'11 d'agost del 2016 es va aprovar inicialment el Pla de Prevenció d'Incendis Forestals i en el termini que estava a disposició es van presentar dues al·legacions, una per part del senyor Josep Santaner i una altra per part i un altre escrit amb diverses al·legacions per part del grup Pau. A nivell del senyor Josep Santaner es demana que es tingui en compte un article del POUM, específicament els punts 4 i 5, en què l'Ajuntament ordenarà amb càrrec al propietari la retirada de les restes i deixalles resultants d'aprofitaments forestals per evitar perills d'incendis i la neteja del bosc. L'autorització de les talades ha de subjectar-se a la redacció prèvia de projectes o plans tècnics previstos en l'autorització, que hauria de ser aprovat pel servei competent del Departament d'Agricultura, Ramaderia i Pesca, però prèviament ha de ser informat per l'Ajuntament. En aquest punt s'incorporarà en el document del Pla de Prevenció d'Incendis, per tant es considera aquesta al·legació. A nivell de les al·legacions, les 7 al·legacions presentades per el grup Pau són puntuals, les aniré llegint. Es sol·licita que el pla estigui directament relacionat amb els plans dels pobles veïns, de la Cellera, Osó, Sant Julià, etc. I el tècnic municipal, l'enginyer, ens fa constar que l'àmbit d'actuació és el terme municipal i per tant no es pot tocar en els altres municipis. Es sol·licita que els edificis de l'Ajuntament disposin d'elements autònoms com alternadors, equips de cures, comunicació, homologacions, i aquests elements pròpiament no són els propis d'un pla de prevenció d'incendis forestals, sinó més aviat d'un pla d'emergència i per tant en principi no es tindria en compte. Es sol·licita que el pla especial de la zona de la Moresa es contempli la regada, les naus, les aigües subterrànies i les canalitzades. I aquest pla especial depèn del planejament urbanístic i no d'un pla de prevenció d'incendis forestals. Es demana un punt de guaita al pla de llancers per fer prospeccions en el seu entorn, per tant d'utilitzar les deus que travessen la muntanya. En aquest nivell, en el pla de prevenció d'incendis forestals, ja consta que hi ha el punt de guaita existent a la muntanya de Santa Bàrbara que dona perfecta cobertura al pla de llancers. Es sol·licita que en el punt 2.7.2 de concentració de les persones per al Pla de Prevenció d'Incendis Forestals s'afegeixi la plec de la Sardana, la Trail Walker i que la Fira de Sant Antoni s'incrementi a 10.000 visitants. Aquest apartat és informatiu per saber la concentració de persones que pot haver-hi en un determinat moment. Atès que aquestes dades són orientatives, no es considera oportú modificar-les. En tot cas, el decret de plans d'autoprotecció estipula les mesures que s'han de prendre en aquests recintes, espais deguts a l'aforament. Es demana tenir present les xarxes elèctriques i derivats, tenir present els grups de subministrament instal·lats en edificis particulars o de comunitats. En aquest punt, el Pla de Prevenció d'Incendis Forestals té en compte les infraestructures elèctriques on hi ha presència de línies d'alta, mitjana i baixa tensió, però en l'apartat 4.2 es contempla que les actuacions per les línies d'alta i mitja tensió i manquen les actuacions per les línies de baixa tensió. En aquest cas es tindrà en compte aquesta al·legació i s'aplicarà en el pla. Es demana tenir present altres subministres com de gasoil, gas i pla d'actuació. Es tracta de xarxes de serveis en molts casos soterrades, que per la seva funció no s'han de considerar en un pla de prevenció d'incendis forestals. D'acord amb aquestes consideracions, s'estima l'al·legació del senyor Josep Santaner i l'aportació de Pau a nivell de les línies elèctriques en què s'hauria de completar l'actuació en línies de baixa tensió i la resta d'al·legacions es desestimen. No cal
fer nosaltres com un equip municipal i on els tècnics de la casa han dit que no calia. És a dir, nosaltres afirmem i continuem creient que sí que cal una coordinació amb els pobles veïns perquè els boscos estan a tocar. Però és igual, si el tècnic diu que no, doncs allà el tècnic. També, com diguem, homologar, nosaltres creiem que sí que cal homologar el magatzem de la brigada per quan ens trobem en causes d'aquestes i més si tenim tot el material, si és que el tinguéssim, de les ADFs. Quan parlem dels punts de Guaita, que és la zona de Santa Bàrbara, nosaltres diem fer també prospeccions per tal de trobar-hi aigua, perquè quan hi ha foc el que més falta és l'aigua. I referent al pla de l'Abreix, com que està sempre plens de fullaraques dels arbres, nosaltres creiem que caldria una actuació pertinent. I referent als subministraments, altres subministraments com gas, butà i així, ens feien referència al tanc de propà que hi ha allà. Però si el tècnic diu que no cal, doncs tenim que creure el tècnic. Amb l'anunciat sobre al·legacions, ja vàrem posar que els nostres coneixements sobre prevenció i actuació en matèria d'incendi forestal estan molt per sota dels coneixements dels tècnics del Consell. Vull dir, nosaltres no volem pas dir que ho han fet malament perquè són tècnics superiors que estan més basats en aquest tipus d'actuacions, però a nivell del tu a tu, nosaltres creiem que sí que cal una coordinació entre els pobles quan hi ha pocs a les muntanyes. Res més, el senyor Josep ens ha programat totes les nostres al·legacions i les ha abonat segons els tècnics. Ja t'ho hem de dir que nosaltres amb l'inici de la carta, de l'al·legació, diem que no estem preparats per fer aquests plans, però sí ens pensàvem que aquestes aportacions serien positives. No estan així, si els tècnics diuen que no, han de creure els tècnics. Moltes gràcies per l'exposició. A nivell de coordinació, només contemplar que estem en el Consorci del Ter Urgent i la coordinació de municipis es fa a través del Consell Comarcal. Directe o indirectament ja hi ha una coordinació. Es veu i no es veu. Sí. Tècnicament ens va semblar que això podia haver-hi alguna aportació, però si el tècnic diu que no, doncs ells són els que saben, no nosaltres. Vots a favor? En contra? Abstencions? El següent punt també és la resolució de les delegacions presentades i aprovació de l'actualització del pla d'emergència multirisc del municipi d'Anglès. Aquí en el pla d'emergència hi ha un seguit d'al·legacions també presentades per el grup municipal Pau, però vist l'informe de l'enginyer tècnic també, aquí el que passa és que totes les al·legacions que es proposen són d'actuacions o de modificacions d'aquest pla d'emergència. Aquest pla d'emergència és el mateix que s'ha tingut en vigor durant els últims 4 anys i que diu el que diu. En aquest apartat tan sols es va proposar de fer les actualitzacions dels noms i per tant és l'única cosa que hem tocat. Si més endavant es creu oportú que s'han de modificar el pla d'emergència tocant altres aspectes, és un altre punt que s'haurà de treballar d'una altra manera. No, estem d'acord amb el que diu el senyor Josep. Nosaltres també un cop tens més temps per mirar totes les coses, és dir, com estàs fora de govern, hi ha coses de veus diferents de quan estàs governant. Nosaltres havíem pensat a veure quina influència podrien tenir les mines d'Osor i les mines de Sant Julià envers a una possible alteració sísmica. I també havíem demanat que hi hagués un contacte directe amb els sismògrafs del pantà, amb els dels ajuntaments. I també que seria bo fer un simulacre d'evacuació, perquè jo aquests dies he preguntat a la gent a veure si baixés el pantà, a veure com sortiria. I la gent que deia per la carretera de la Vergonya deia, home, si anem per la carretera de la Vergonya, doncs hi haurà un col·lapse terrible. És dir, fer un simulacre per tal de dir a la gent si mai passés qualsevol cosa, però no tindrien que fugir. Aquestes eren
les nostres aportacions que volíem fer al pla sísmic aigua que risc. Vots a favor? Unanimitat. El següent punt és simplement donar compte de la delegació de funcions de l'alcaldia. Jo vaig ser fora del 16 al 20 de novembre i per tant en Josep ha estat d'alcalde. I simplement és donar compte. El punt número 18 és la modificació de crèdit per aplicació del romanent de tresoreria. Bé, doncs aprofitant la situació de tresoreria que teníem en els comptes de l'Ajuntament i que encara està un romanent del 2015 per poder utilitzar, proposem d'amortitzar anticipadament 170.000 euros que n'hi ha en el romanent de l'any passat. Doncs vots a favor? Unanimitat. El segon punt també, que és una altra aplicació del romanent. El següent punt està relacionat amb el que comentàvem abans del reconeixement extrajudicial de l'endeutament per reduir dels treballs de l'Institut. També és destinar els 15.969 euros que ens feien falta, és fer aquesta modificació de crèdit, aplicar-la en el romanent que venia del 2015. Vots a favor? Sí, només un comentari aquí. El comentari de dir com vam estar a reunions ja ens vam veure això. Vam estar pagant les mensualitats perquè s'estava parlant tant amb molts ajuntaments o amb Antoni de la 12 i en un moment es va donar un acord amb ells en el sentit de dir que el tema de l'institut tenim que el qual portaria 2 metres i mig, que és el funcionament d'un any i mig, que és el que se'ls hi agafava. Quan anàvem amb els tècnics municipals es va marcar, es publicar i enviar les fites, es va marcar. I al moment que es va intentar marcar, després ens van venir i van dir no, espereu, que això ho necessitem i es va dir que es passaria ensenyament. Us vull dir només que si aquesta decisió nosaltres i l'Ajuntament, que estem d'acord, no sé si ja és ensenyament, ens ho portarà, no. Perquè aquell seu moment, quan nosaltres la idea era tornar amb els propietaris o estar que s'havia aprovat, que és el que ens exigia el seu moment. No s'havia parlat mai, després d'aquest seu moment, ell deia, mentre ens ho torneu de la mateixa manera, i tot deixem-ho estar i avall. I després va ser quan ens va dir no, l'ensenyament, possiblement que ho voldrà, ja parlem directament. I es va quedar que parlàvem directament d'ensenyament amb els propietaris, a través de l'institut. I sorpresa que ha arribat ara que els advocats es demanen això. No sé si seria bo que és ensenyament o que és ensenyament. I això és l'altra vegada. Sí, no. Aquesta història que expliques Esteve és el principle que m'ha explicat a mi el Roser quan vam començar. No és una història. Sí. No, era la idea que teníem amb el Roser, tot plegat, la va estar mirant, vam parlar amb els propietaris, vam tirar endavant, i al final ha passat que, al final de tot, el problema gros és que el contracte mai estava decidit. Per tant, hi ha un contracte amb l'Ajuntament d'Anglès que l'Ajuntament d'Anglès no ha complert aquest contracte. Per tant, nosaltres hem completament d'acord amb aquest tema. Llavors, al principi això semblava, perquè en els papers que hi ha en l'expedient, semblava que s'hauria obert un procés per rescindir el contracte i l'any 2010 deixar de pagar aquest lloguer i que va ser a partir d'aquesta època que va deixar de pagar. Nosaltres vam anar a parlar amb els propietaris, vam parlar amb la Comissió de Terranos aquí unes quantes vegades, vaig anar a Girona unes quantes vegades, perquè tots treballàvem amb l'idea que el que s'havia de fer era tornar a arreglar el tema perquè ningú era conscient que el contracte era millor. Sorpresa va ser la tècnica de la Gènia, la tècnica legal, a l'hora de fer el contracte i de fet que ja havíem acordat amb els propietaris, que ja havíem acordat amb l'ensenyament, teníem tot lligat el contracte tal i qual, es mira la història i es descobreix que el contracte és millor. Per tant, ara la única cosa que hem de fer és reconèixer que teníem un contracte millor i que devem uns diners.
Paral·lelament s'ha parlat d'ensenyament, s'ha parlat amb Josep Fernández, s'ha parlat amb el delegat d'ensenyament que va venir aquí, el nou delegat d'ensenyament que està aquí, i s'ha parlat d'aquest tema. El compromís escrit del departament conforme una part d'aquests diners que ens serà tornat, no el tenim. El compromís verbal intentaran donar-nos en principi tot el que es pugui, però en principi el problema no és que el que té el deute amb els propietaris és l'Ajuntament. I de moment és el primer pas. Que l'ensenyament ha de participar d'això i sobretot combatrem. Ja hem parlat. Estem completament d'acord amb el deute de l'Ajuntament. Aquí estem completament d'acord. Ara, sí que hi havia un compromís verbal que ensenyament s'ho quedaria, si s'ho queda, doncs ja us entendreu amb el cas perquè... L'ensenyament, els compromisos verbals d'ensenyament... Bueno, doncs ja em perdonaran si aquests senyors... Doncs poder la nostra feina en aquell seu moment, diguem-ho així, podria haver sigut tallar recte i avall. Estem intentant. Que no hi ha contracte s'acaba aquest juny. 2017. S'acaba i hem parlat amb els propietaris que després parlarem de a partir del 2017 no ho hauria. Doncs, si no hi ha més preguntes, votacions. Directament a favor? Unanimitat. El punt número 20 és la ratificació del decret 687 de designació de representants al Consell Escolar. Aquí havíem de nomenar representants, t'explico tu, perquè és la teva àrea. Bàsicament ara es renoven la composició dels consells escolars en l'àmbit d'educació. L'Ajuntament correspon tenir un representant al llar d'infants, un representant a l'escola de Fabra i un representant a l'institut. En principi, a tots els ajuntaments, la persona que va en el Consell Escolar és el regidor d'Educació, en aquest cas em tocaria a mi. Jo vaig demanar expressament quan vaig agafar el càrrec de regidor d'Educació, no ser el representant del Consell Escolar del Pompeu Fabra perquè soc mestre i soc pare. Si soc el representant de l'Ajuntament, volia reunir-me amb ell i vaig demanar expressament que no fos jo el representant i en aquest cas hi va bàstic. A la llar d'infants i a l'institut vaig ser el regidor i vaig demanar això. Doncs vots a favor? Unanimitat. Després passem als assumptes urgents, que és la moció presentada per la CUP per l'elaboració dels pressupostos participatius. En aquest cas en Sergi ja ens l'ha explicat, no sé si vols afegir quelcom. No, simplement nosaltres presentem aquesta moció que després de parlar-ne entre nosaltres creiem que és una miqueta de full de ruta a seguir durant aquest 2017 perquè no ens trobem en el mes de setembre, octubre, novembre com aquest any que no s'ha fet res, un seguit de propostes totes negociables i simplement és la nostra proposta. Si voleu afegir alguna cosa us comentarem. Voleu afegir quelcom? No, referent a la proposta que presenta la CUP sobre els pressupostos participatius, creiem que pot ser positiu i més ara quan hi ha diners per fer. Fins fa poc no hi havia diners perquè el poble hi participés. Després també caldria tenir present les línies d'actuació perquè suposem un pressupost participatiu tothom mira per casa seva, que és molt lògic, però molts no saben el problema és que han estat al terra del poble. I creiem que tindrien que ser participatius però ben definits. Bé, nosaltres demanem, com que és una moció que ens va entrar amb molt poc marge també, demanaríem poder-la... Primer s'hauria de fer votar l'urgència. Creiem que no és urgent perquè afecta els pressupostos del 2018 i ho podríem votar al proper ple. A més, volem analitzar les
les implicacions econòmiques que això pot tenir, en dedicació de tècnics o del que sigui, i treballarem millor. Simplement ens tocaria votar l'urgència i després... Bueno, vull dir, jo crec que sí que cal votar l'urgència, però que em dèiem amb el Master, dins l'urgència nosaltres veiem bé aquests raonaments, però el que dèiem que era una mica precipitat per tal de donar el positiu o el negatiu. Nosaltres en aquest cas farem una extensió. D'acord. Doncs nosaltres estem en contra de l'urgència, en aquest cas. Nosaltres a favor de l'urgència, sí, estem a favor. Pensem que votem l'urgència. A favor? En contra? 50. Pregs i preguntes. Doncs... Bé, nosaltres només volíem preguntar per l'actuació que s'està fent al Polivalent i si hi ha un calendari clar, ja que la gent que està fent pastorets ens ha preguntat, ens ha demanat si això estarà per al dia de Nadal. Bueno, en principi ha d'estar... Estem fent seguiment de l'obra, tant els tècnics com jo com a regidor, i estem revisant totes les feines que es fan. Hi ha una previsió que el dia 15 de desembre estigui tot arreglat. Això és el tècnic que hi ha per acabar les obres. El que passa que és una cosa que depèn de molts factors i molts de serveis, arreglar els lavabos, arreglar la terra, i llavors però estan complint els termes. Per teoria els pastorets es poden fer, l'únic que els assajos teniu el problema que hi ha molt de pols, que està una mica brut, se'ls ha ofert anar al pell, però diuen que no, que prefereixen fer els assajos en aquell lloc. No, nosaltres ho farem per ells, que vam per segle VIII, no? Una que fa referència al que havíem parlat, va relacionada amb les actuacions del cementiri nou. Vull dir, la concessió dels mixos d'uns 50 anys en el cementiri nou. En el cementiri antic, amb el temps que no està utilitzat, la concessió de quants anys equival? I després el parell que he fet a l'hora de votació que tinguem present que en aquest període de temps caldria que el trasllat definitiu de la resta de l'antic al nou i subvencionar, com he fet fins ara, la gent que té, malauradament, té restes de familiars allà dins. És un prec. L'altre és sobre la compra d'aquests 120 llums LEDs. Solament és la compra dels llums, no és pas la instal·lació i la ubicació, no? Perquè això vindrà una altra empresa a ubicar la instal·lació i adaptar-los a les paroles, no? Sí. Hores d'ara, sí. Bueno, això s'ha buscat el pressupost en 3 empreses per fer la instal·lació dels llums. Els llums s'ha buscat el millor pressupost, hem aconseguit molt bona proposta per part de l'empresa Benito i es canviarà el que és tot el fanal. No només l'equip, sinó que es canviarà la llamanera. Vull dir, l'estructura. L'estructura i l'equip. Es canviarà tot. L'instal·lador l'únic que haurà de fer és desmuntar la llamanera i instal·lar. I la llum tèbia o la llum dia del LEDs? Llum dia. Llum dia. No sé, crec que amb el barri que el barri antic, no? Sí. No sé jo, sou vosaltres que heu de govern el que dissenyeu, però em sembla que la tèbia és la que s'hi cau més, no? Hem demanat informe a l'enginyer i... No, l'enginyer és el que mana, és ell que s'equivoca, no nosaltres. Ha fet un estudi únic. I després també ja es va parlar el ple passat, amb el Pregs i Preguntes, em sembla que va ser el company del CUP, sobre si hi haurà una nova deixalleria, si ja estem pensant ja en la ubicació d'una nova deixalleria, perquè ja ens estem més desbastat. Continuem buscant.
I per la meva part també és per Res, el senyor Franco. El tema de crear fàbriques, es va donar uns informes a l'Agència d'Habitatge, dels tècnics, els han rebut ja, però amb unes juntes de govern. Sabem per el tècnic d'habitatge que va venir que no hi havia perill. Els informes encara no els tenim, els han de fer els nostres tècnics. Una part del veig, l'altra nostres, no? Sí, però l'Agència Catalana d'Habitatge ja va dir que podíem fer els nostres tècnics que anaven acompanyats, és a dir, aquest tècnic de l'Agència Catalana d'Habitatge anava acompanyat tant de la Clara com d'aquí. En aquest sentit, doncs, el tema d'aquests habitatges, per una altra banda, a través d'una altra subvenció, doncs s'està aconseguint que es constitueixin totes les comunitats de propietaris. I a partir d'aquí, el que es pretén és que, com que hi ha ajudes per les comunitats de propietaris, doncs que aquesta gent pugui demanar. Com que fos de bé, es demanar l'ITE, i hem llegit, no? I es detenia els propietaris, no? Falta cobrar aquí, no? L'ITE la demanarà la Generalitat. Ja ens ha dit que cap al gener. S'ha de donar l'ITE i després els tècnics tenen que fer les condicions de seguretat. De moment no s'ha de dir. No ens diem perquè fins aquest el 2013 no s'ha de dir. Sí, ja sabeu que està malament. Ja són uns grans boscos, perquè els altres són pisos, són de l'altre gent, però aquest és nostre, dic nostre piso. Sí, correcte. Dues preguntes per acabar, una és els veïns de la generació de Busó, el 53-57, que sempre tenen problemes estructurals, 57-57, el valor de pisos. Problemes estructurals? Sí, sempre s'ha de ser. Hem vist que hi ha 2 o 3 instàncies que ens han demanen un consell. Personals? No, estructurals. 53, 56, 57. Inclús em va venir a trobar un veí d'allà i jo no però clar. I l'altre, el tema de Sèntues i el tema de carretera, el Trias-Girona, això us han dit alguna cosa més? O de moment estem... De moment estem en stand-by i... Però són els 100.000 euros més, Pues que duri. No, és millor. Que duri. No, més sols. És referent al que els crits que us han fet arribar a l'Alba del Comtat Fabra per la situació que hi ha a plaça de la Rutlla, carrer Escoles, de Nou Bredes, per saber com està la situació, si hi ha alguna actuació pensada. Sí, hi ha una actuació pensada, una actuació que girarà una mica la mobilitat que s'està produint allà. Arrel del lloguer dels terrenys de l'Albor, doncs aquí es canviaran en diferents circumstàncies i un cop hagi posat en pràctica això veurem com es belluga de nou la mobilitat i per tant podrem prendre les mesures finals més adients. La font nova de la font del Canyo, les analítiques que s'han fet, com han sortit? Perquè és de caire municipal, l'intervenció que s'ha fet. Nova no és, Bona? La font nova no és. Que ha recuperat a la plaça Santa Magdalena. No t'entenc, disculpa. No t'entenc. Que la plaça, la font del Canyo no és nova, sinó recuperada a la plaça Santa Magdalena. A veure, una cosa és l'estructura de la font i l'altra cosa és la ubicació. Llavors estem parlant d'una canonada i estem parlant d'un ramal que surt de la canonada. Llavors per mi és un emplaçament nou de la font. No ho he dit, però el correcte, però com a emplaçament sí que és nou. No havia existit mai on està aquesta font. L'ubicació és nou. El que has preguntat, Montse, de les analítiques que has preguntat, això ja va entrar una consulta, no sé si hi havia correu electrònic, i vaig traslladar la consulta a Quadna, que és la que hauria de dir què s'ha de fer, i em va dir que les analítiques que ens fan periòdicament de l'aigua de la xarxa pública
valia per aquesta font perquè agafa aigua de la xarxa pública. Vam donar aquesta resposta i per tant l'última analítica ha sortit que l'aigua és apta pel consum humà i hem de acudir a aquest resultat. Entenc que la recollida de la mostra d'aigua és la sortida d'aquesta font. No. Perquè és un ramon de la canonada que passa per el cany. No puc contestar si van agafar aigua d'aquí o no, però en tot cas em van contestar que els valors que havien de considerar eren els que ens presentaven cada X temps a l'aigua de consum. Però específicament hauria de preguntar si l'han agafat allà o no. La resposta és que no se sap l'aigua que surt quan tu veus de la font del Canyo, en aquesta ubicació nova, com està. Sí, és el que ha dit la Clàudia. Sí, és que això Tots tots són normals. Llavors, hi ha un programa de Dipsaus que està, que hi ha punts que estan a nivell estratègic del poble per valorar aquesta aigua. Es pot incloure la qualitat arriba. Ara això ja ha passat, ja s'han fet les analítiques aquestes del programa de Salut, per tant, el que podem fer és incloure-ho en la propera, això es fa un coplant, per tant, es pot incloure la propera vegada com un punt a analitzar, però ara aquesta font s'ha posat posteriorment a aquestes analítiques d'aquest programa. Però ho tindrem en compte per la propera vegada, en tot cas. Aquesta pregunta que ha fet la regidora de Pau ja l'havia fet dies anteriors i em sembla que va ser el divendres passat quan vaig venir a mirar les informacions de les entrades, el qual ella diu que si l'Ajuntament vol que es faci la mostra en aquest punt en concret es té que demanar a una entitat. Vull dir, nosaltres ho diguem perquè hi va molta mainada i val més que l'aigua d'allà sigui bona, perquè sempre hi havia els problemes de finals de tram que no sortien bé les analítiques. Nosaltres ho fem per un bé de la mainada, perquè allà sempre hi ha la mainada amorrant sota la pont. És per això que ho fem, pel bé de la mainada, ens animem per això. I nosaltres, digues. A banda de les analítiques, recordeu que vam aprovar, si no recordo malament, en el ple passat, fa 2 plens, una inversió per aquest any en millorar la xarxa d'abastament. Una part d'aquesta va acabar de fer circular aquests ramals de manera que no hi hagi ramals en xarxa pública i que el que es va aprovar en els pressupostos participatius, una part que va aprovar la ciutadania, que eren 15.000 euros que van destinats a la xarxa també d'abastament d'aigua, doncs també va enfocada en aquesta... És que diguem per la contrari, nosaltres només ens interessa en aquest punt en concret a veure si està millor. Vull dir, millor que estigui bé. Vull dir, això que dius tu, David, ho veiem molt correcte. Com més anelles, més circulació d'aigua. Igual que passa al pavelló, igual que passa a aquelles zones. Vull dir, això mica en mica, vaig dir a principi de la legislatura, que en 10 anys suposo que es podrà. No es diu. L'1 de desembre s'obrirà el nou període per demanar el PP04, per tant, ja serà en breu. I per tant, amb més... Hi ha preguntes?